Farina tenim caldereta de bogavante. Así tenim bogavante de pecho y falda. Tenim gambons, 8 gambons, 4 cigales grandotes, 8 calamars, 8 gambes roches, clòchines, sense càscara. Ara ficat sàlvia, sal i oli. Després hem d'agarrar i hem ficat all, 5 alls, un pimentó roig i un pimentó verd i ho hem sofregit. Després quan ja s'ha sofregit, hem sofregit tomata en una poqueta de sal. I ara hem sofregit una ceba i cacau. Pots agarrar o cacau o armeles, lo que vulguis, i ho sofregis. I ahí està la tomata. Ara els fregits molt bé. Els fregits la cebeta i el cacau ben fregits. Mamà de què passa? La tortilla està fet. Així està intentant començar a bullir el peix. Perquè està mitja hora bullint. Així ja tenim quasi la cebeta i el cacau sofregit quasi. Ja ho tenim tot fet. Ja ho tenim sofregit. Ja està tot. Ara s'agarra i se té que triturar tot el turmil. Ara ja ho tenim tot fet. Tenim que deixar que bullisca. Ara anem a agarrar el pimentó, la tomata i el sofregidet de cacau i la ceba i anem a ficar-ho tot a triturar-ho. Ara agarrem i ho fiquem tot així dins el casset. Tot el mescladillo de la ceba, la tomata i el pimentó ho fiquem tot en el casset. Primer fiquem el pimentó. Ara agarrem i fiquem la tomata. Ja agarrem i fiquem això així dins també. Hem ficat tot. Ara agarrem el turmix i ho triturem. Ho triturem tot aquí. Hem triturat tot. Ja hem fet el triturat. Ara agarrem i ho fiquem així dins que ja està bullint. Agarrem això i ho fiquem així dins. Agarrem ara i anem a ficar-ho així dins. Mireu que pinta més bona té. Doncs així tenim gamba roja gran, cigales, clòchines, bogavante, clòchines i anilles de calamar. I ara anem a agarrar tot el que hem triturat i anem a ficar-ho així dins. Anem a ficar-ho un poc més de sal, perquè estigui sal, i un poquet de primer roig. Falta el primer roget ara.